Avui em soc de la classe de 4B de l'Escola Anton Torroja i Miret de Vilaseca. Aquest llibre és de la Tina Superbruixa i en Pitus, un pirata a la banyera. L'autor és Knister i explicaré aquest llibre de la Tina. Un dia la Tina va sortir de l'escola en bicicleta. Va anar cap de metres que anava cap a casa, va començar a ploure a bots i barrals i després la Tina i en Pitus van anar a la casa de la senyora Barralars i us el recomano perquè m'ha agradat molt.